O sigui que, el primer, bona tarda, moltes gràcies, benvinguts. Em dic Caterine Macías i sóc lletrada de l'Administració de Justícia. Treballo al jutjat número 1 d'Igualada. Gràcies per estar aquí en aquesta tarda calorosa d'estiu interessant-vos pel procés monitori europeu. I gràcies al Centre d'Estudis Jurídics per haver-me convidat i per aquestes iniciatives que té per apropar-nos la formació, superant les dificultats de les circumstàncies actuals en les que ens trobem. El jutjat ens fa una mica de mandra tramitar el procés monitori europeu. No és un dels processos habituals, no el tenim tant per la mà, fem servir formularis i a vegades cal fer un acte de comunicació internacional i no estem massa acostumats. La matèria tampoc és tan propera com, per exemple, un desnonament o un procés de família. Tot així, en aquestes dues sessions veurem que la tramitació és molt senzilla, s'assembla molt al nostre monitori i fins i tot s'aplica supletòriament. La diferència, però, és que l'actor i el deutor es troben a diferents països de la Unió Europea. Desitjo que amb aquestes sessions ens apropem una mica més a aquest procediment i us dic que intentaré anar a poc, les sessions es graven, a partir del dijous les podreu baixar si us interessa. Al llarg de la sessió ja ho esteu fent, ja veieu que hi ha un chat, podeu posar les vostres experiències, com tramiteu vosaltres el procés monitori, els vostres comentaris i els vostres dubtes. Jo em deixaré 5 o 10 minuts al final per mirar de contestar-les. El contingut l'he adaptat al temps del que disposo, que és curt, però si queda alguna pregunta sense respondre o hi ha algun aspecte del tema que us ha interessat i malauradament jo no l'he escollit, doncs ja sabeu on podeu trobar el meu correu electrònic, que el trobareu a l'Outlook. I jo amb molt de gust us contestaré en allò que pugui. Com són dues sessions, a la d'avui tractarem l'examen d'admissió, o sigui, la petició i l'admissió o inadmissió, fins al dictat del requeriment europeu de pagament. És a dir, tractarem els formularis A, B, C i D i arribarem al dictat del formulari E. I deixo per demà realment tota la resta de tramitació del procediment fins a arribar al requeriment europeu de pagament, però ja executiu. Això vol dir que veurem demà els formularis E, F i G. I també l'execució i la suspensió i la revisió del títol executiu, així com les taxes i les costes del procediment. Bé, doncs, som-hi, doncs. El procés monitori europeu, el que vol el creditor és que té un deute líquid i vol reclamar el deutor que viu a un altre país de la Unió Europea que li pagui. I si el deutor no paga, vol que el jutjat expedeixi un títol que sigui directament executiu a qualsevol estat membre. Tot i que el 2004 va sortir el reglament del títol executiu europeu, hem de dir que el procés monitori europeu és el primer procediment civil comú europeu, és a dir, ens ho trobarem el mateix procediment a tots els estats membres de la Unió Europea, excepte a Dinamarca. Però no és l'únic, perquè posteriorment ja es va crear el procés europeu d'escassa quantia. Inicialment va tenir una incidència molt baixa, fins i tot el 2017 va tenir una davallada important. En canvi, el 2018-2019 hi va haver un increment enorme d'un 800% en relació als registres que s'havien fet abans, degut, com molts de vosaltres tracteu habitualment al jutjat, a les peticions fetes per carteres i empreses de recobrament de deute que esperaven estalviar-se el control de les clàusules del contracte. Per aquest ordre, Catalunya, València i Madrid és on més es registren. I per què neix aquest procediment? Doncs perquè es volia fomentar les relacions comercials transfrontereres a la Unió Europea i garantir així la confiança pel que fa al cobrament dels possibles deutes. Calia, doncs, un procediment que fos ràpid, senzill i que superés les diferències jurídiques i d'idioma entre els diferents estats membres. Va néixer, però, en la meva opinió, a costa de reduir les garanties i la seguretat jurídica, com veurem. Permet allò, aconseguir un requeriment europeu de pagament de lliure circulació a tots els països de la Unió Europea i que tindrà força executiva directa, sense cap exequat ni cap procediment intermedi, a qualsevol d'ells. Vol dir que es pot presentar la petició en qualsevol estat membre i que el requeriment executiu també es podrà presentar, serà executable, perdó, a qualsevol estat membre, atenent sempre a les regles de la competència.
Quines característiques té aquest procediment? Doncs és molt senzill i simplificat. Com he dit abans, fem servir formularis normalitzats que són iguals a tota la Unió Europea. I per tant, ja superem el problema de la llengua i del dret. Són obligatoris. A més, no es necessita prova. No hi ha documentació, no hi ha testimonis, no es fa vista, no hi ha compareixença. És un procediment econòmic, perquè tampoc cal postulació. Normalment, només excepcionalment, es traduiran els documents i no hi ha desplaçaments. Com no hi ha vista, no cal anar a un altre país a fer un judici. És ràpid, perquè no té gaires tràmits i perquè els temps de tramitació són curts, tot i que a Espanya la mitjana, segons el Consell, és de 8 mesos, i a l'altra banda tenim a Malta, Bèlgica i Irlanda, que trien unes 2-3 setmanes en fer la tramitació del procediment. I és un procés que és facultatiu, és a dir, no és obligat, és una manera de cobrar el deute, però no és necessàriament fer-ho, no cal fer-ho d'aquesta manera. Abans de començar a tramitar, hem de saber on trobar la informació per fer-ho. Doncs el principal és el reglament 1896 del 2006, que endavant diré que és el reglament, em referiré a ell com el reglament, que està en vigor des de l'any 2008 i al final del qual trobarem els annexes on estan els formularis que són obligatoris. S'aplica a tots els països membres de la Unió Europea, excepte a Dinamarca. La llei d'enjudiciament civil, en virtut de la llei 4/2011, va introduir la regulació del procés monitori europeu a nivell intern. Per tant, també aquesta norma l'haurem de tenir en compte. I subsidiàriament, en caràcter general, sempre aplicarem la LEC i, en particular, el procediment monitori intern. Hi ha normativa complementària que ens pot resultar molt útil. Per exemple, el reglament 44/2001, ara derogat i substituït pel reglament 1215/2012, des del 10 de gener de 2015, que es determina en aquest reglament quin és l'òrgan competent per la tramitació del procés. També, no la teniu a la diapositiva, és el reglament 1393 del 2007, que és el que regula els actes de comunicació internacional entre òrgans judicials i autoritats de diferents estats membres. Com sempre, a vegades haurem d'anar a la jurisprudència del TJUE, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè la casuística al procés monitori europeu, com en molts altres, és molt elevada. On podem trobar informació sobre la tramitació del procés monitori europeu? Doncs al Portal Europeu de Justícia. Aquí teniu la seva adreça, tot i que si poseu a Google Portal Europeu de Justícia us sortirà directament. I per què hem d'anar al Portal Europeu de Justícia? Perquè el que ens interessa trobar és el reglament, els formularis i, sobretot, perquè el reglament i els formularis és fàcil de trobar, si hem de requerir al deutor un altre estat membre, voldrem saber, atenent al domicili del deutor, quin és el jutjat o l'organisme competent al que ens hem d'adreçar. I això sí que és important. Llavors, ara passaré les pantalles molt ràpides per no cansar-vos, però si entrem al portal trobarem això. Com veieu, a la banda de l'esquerra de la pantalla hi ha una sèrie d'opcions en una barra vertical i ens interessen principalment la que està marcada, acudir a los tribunales. Si anem a acudir a los tribunales, trobarem com a opció créditos pecuniarios. Dins de créditos pecuniarios tenim les taxes i el procés monitori. Dins del procés monitori entrem i trobarem tot, el reglament, els formularis i el cercador de quin és el jutjat competent del domicili del demandat, si no és aquí a Espanya, on ens hem d'adreçar. Però aquest portal i aquestes barres laterals ens podem arribar per diferents vies a la mateixa informació. A més d'acudir a los tribunales, veieu que aquí una mica més a sota tenim herramientas para órganos jurisdiccionales y profesionales del derecho. Doncs aquí trobarem el reglament 1393 del 2017, que us he dit abans, que és el que regula els actes de comunicació entre els estats membres. És important, si entrem al que us he dit abans, que veieu, aquí estaríem el reglament, aquí trobaríem l'organisme amb qui ens hem de comunicar, i aquí veieu que a la banda de la dreta hi ha una filera amb les banderes dels països dels estats membres i si cliquem a sobre trobarem tota la informació d'aquell país, és a dir, com regulen, si hi ha alguna regulació específica del monitori europeu i els formularis els trobarem
amb la seva idioma, la seva llengua. Vale. També, a més d'aquest, d'herramientes, podem trobar formularios dinàmicos, que està una mica més a sota. Aquí, veieu formularios dinàmicos. Doncs dins d'impreso el requeriment europeu de pago, aquí trobarem el formulari, els formularis i el reglament. I per últim, aquí, l'Atlas Europeu en matèria civil, aquí passa com a la primera opció. Trobarem tot. El reglament, trobarem els formularis i trobarem un cercador per mirar quin és l'organisme a qui ens hem d'adreçar si hem de fer un acte de comunicació internacional. Mireu, els formularis dinàmics, trobarem això, els formularis famosos amb els que es regula, es tramita, perdó, el procés monitori. Aquí tenim els que són i aquí, si cliquem a sobre, hi ha un desplegable que ens permet accedir a l'idioma que ens interessa. Per tant, realment ho tenim força, força fàcil. Quin tipus de deutes es poden reclamar mitjançant el procés monitori europeu? És important tenir en compte els requisits del deute. Per què? Perquè si no s'acompleixen els requisits, farem una inadmissió del procediment. El crèdit ha de ser dinerari, ha de ser en diners. No s'hi val una obligació de fer o de donar o de no fer, han de ser diners líquids, determinats, vençuts i exigibles. O sigui, una quantitat determinada que hagi de deixar de pagar el deutor i que per tant ja sigui exigible. No hi ha límit de quantia, és a dir, podem reclamar el que sigui amb aquest procediment i també es poden reclamar interessos. La moneda, doncs es pot fer servir tant l'euro com la resta de monedes oficials dels països de la Unió Europea. La lliura anglesa, la corona sueca, no hi ha problema, totes estan admeses. El crèdit no ha d'estar impugnat, no pot haver una impugnació prèvia. És a dir, és la primera vegada que fem una reclamació, ni judicial ni extrajudicialment s'ha discutit mai aquest deute. Ha de tenir una naturalesa civil o mercantil. El reglament no diu que entén per matèria civil i mercantil, però bueno, per dir-ho d'una manera simplificada, sabem que civil és si una de les parts és aliena a una activitat professional i mercantil és la que es celebra entre professionals. I el deute, com no, ha de ser transfronterer. Almenys una de les parts ha de tenir el seu domicili o residència habitual en un altre estat membre diferent del jutjat on es presenta la sol·licitud. És a dir, que si per raons de competència el jutjat que ha de tramitar és el jutjat de Barcelona, posem, perquè el deutor és el fur que hem de fer servir, viu a Barcelona, doncs l'actor necessàriament ha de viure a un altre estat membre. En quin moment el deute ha de tenir aquest caràcter transfronterer? En el moment en què es va fer el contracte, en el moment que es va deixar de pagar, en el moment en què s'admet a tràmit la demanda? Doncs no. En el moment en què ens presenten la petició, és a dir, en el moment en què ens presenten el formulari A. I després, si hem dit que el reglament va entrar en vigor a l'any 2008, què passa amb els deutes anteriors? Es poden reclamar mitjançant aquest procediment? Doncs sí. Sí, sempre que no estigui prescrit el deute conforme a la legislació de l'Estat que tramita el procediment. El reglament li diu estat d'origen, és a dir, l'Estat que tramita el procediment, en aquest cas nosaltres, és l'Estat d'origen. I qualsevol matèria es pot reclamar en procés monetari europeu, si és un deute líquid, tot això que hem dit, i és civil o mercantil, doncs no, no totes. L'article 2 del reglament regula les que estan excloses de la tramitació. Això també ho hem de tenir en compte a l'hora de valorar l'admissió del procediment. En síntesi, i pel seu caràcter públic, no es podrà reclamar deutes per matèries fiscals, aduaneres, administratives o reclamacions de responsabilitats per accions o omissions de l'Estat. Tampoc testaments i successions o qüestions de règim econòmic matrimonial. S'admet qüestions de dret laboral, excepte seguretat social, que també està exclòs. També les fallides i liquidacions d'empreses o semblants no es poden reclamar, evidentment, per aquest tipus de procediment. També estan exemptes les reclamacions extracontractuals, excepte si hi ha un document de reconeixement de deute o es tracta d'un deute de comunitat de propietaris, sempre i quan aquest deute de comunitat de propietaris sigui determinat, líquid i exigible. La casuística és molt elevada, les definicions a vegades són genèriques, per tant,
haurem de recórrer a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Si s'aplica, diu el Reglament 2, a les reclamacions d'aliments derivades d'un conveni regulador. I com he dit abans, a les matèries laborals, excepte el Seguretat Social. Bé, la tramitació, ja ho hem dit. Es fan servir uns formularis normalitzats que són obligatoris. Teniu aquí a la pantalla el llistat dels formularis. L'A és la petició que ens fa el creditor. El B és el formulari que fa el jutjat per requerir-lo si ha d'esmenar o completar la seva petició. El C és una proposta que li fa el jutjat de requerir al deutor per una quantia inferior a la que li interessa en principi a l'actor. L'E és el requeriment europeu de pagament que ens demana l'actor a la seva petició. L'F és el document mitjançant el qual el deutor pot oposar-se a aquest requeriment europeu de pagament. I finalment el G és el requeriment europeu de pagament que ja és executiu i que l'actor podrà demanar que s'executi en qualsevol estat membre de la Unió Europea. Doncs anem a per al formulari A. Es diu petició, no es diu demanda i no es fa amb un escrit, sinó que es fa obligatòriament amb un formulari. Què vol el creditor presentant la seva petició? Doncs que el jutjat requereixi al deutor que viu a un altre lloc de la Unió perquè li pagui el que li deu. I si no ho fa, obtenir del jutjat de primera instància un requeriment europeu de pagament ferm que serà a títol executiu en qualsevol altre país de la Unió Europea. Com s'emplena el formulari A? Ja ho hem vist al portal de justícia europeu. És interactiu. Es pot escollir emplenar en qualsevol idioma dels estats membres. Les instruccions per complementar-ho venen al final. El formulari A són 9 pàgines més una d'instruccions. Com he esmentat anteriorment, no cal advocat i procurador i es pot remetre electrònicament. I com es presenta la petició a l'òrgan judicial? Doncs en paper o per qualsevol altre mitjà que accepti el tribunal. En el nostre cas, sempre diem que per paper seria presencial o de forma telemàtica i hem de tenir en compte que des de l'1 de gener del 2016, arrel de la reforma de la LEC, doncs s'obliga als professionals a fer servir els mitjans electrònics per relacionar-se amb l'administració de justícia. La petició arribarà al deganat i el deganat el repartirà al jutjat que per torn correspongui. Quins requisits o quin contingut ha de tenir aquesta petició? Venen establertes a l'article 7.2 del reglament i és important fer un control d'aquests requisits. Per què? Perquè podem admetre directament i fer el requeriment de pagament que ens demanen o bé caldrà requerir l'actor perquè es meni o podria ser que hi hagués una inadmissió. No entraré a analitzar cadascú dels apartats dels nou fulls del formulari, però faré només alguns apunts en relació a unes qüestions que penso que sí cal tenir en compte. Primer, la identificació de les parts. Doncs aquí posen el telèfon i el correu electrònic. És important perquè el podrem fer servir per comunicar-nos amb ells, amb les parts. També és important saber que poden actuar per si mateixes o per representant i que el procés monitori europeu, el representant, permet la representació voluntària, que no la admetim nosaltres aquí. Per exemple, si és una empresa, sabem que ha de ser un administrador o un procurador. Doncs, a diferència del que passa aquí, el procés monitori europeu sí s'accepta una representació voluntària. A un lletrat, a qualsevol, realment a qualsevol que tingui la representació i que nosaltres, per cert, no podrem comprovar. Això fa que alguns jutjats tinguin criteris diferents en el sentit de que alguns sí admeten aquesta representació voluntària i d'altres consideren que és causa d'inadmissió. Si l'actor o el demandat és una empresa, com a domicili, ens haurà de fer constar la seva raó social. Un dels apartats de la petició és l'apartat 3, que és el criteri de la competència que ha fet servir l'actor. Això és molt important perquè si no som competents no hem d'admetre a tràmit el procediment. Hem de mirar quin criteri ha fet servir. També el caràcter transfronterer, perquè si no és transfronterer no podem tramitar el procediment. Llavors, a l'apartat 4 hi ha tres caselles, han de fer constar les adreces de dels dos intervinents i del jutjat. Doncs d'aquestes tres caselles, dues
han d'estar en estats membres diferents. Si no, no podem admetre a tràmit el procediment per manca del caràcter transfronterer. Les dades bancàries, és facultatiu entregar-les i això indica, bueno, com faria el pagament de les taxes, que comentarem demà, i també on li pot pagar el deutor, o sigui, posa el seu número de compte, però és facultatiu. L'import del deute, això sí que no s'oblida mai, sempre posa l'import del deute, però hem de mirar també que posi el motiu de la reclamació, amb una breu descripció de les circumstàncies que la fonamenta i la data del document que genera el deute. Per què? Perquè el deute pot estar prescrit. Ja sabem que hi ha deutes personals, bueno, que els deutes, segons quin tipus de deutes, prescriuen els 5, els 10, els 15 anys, i això ho hem de mirar. I si ens demanen interessos, doncs també tenen la seva casella, i hauríem de dir si són legals, si són contractuals, el període, el tant per cent, i l'últim apartat d'interessos, l'última casella que diu especifique-se para el código tal, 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 6 i o e, aquest nom que li han donat, en realitat ho fan servir per indicar que renuncien als interessos pactats. A continuació tenen les penalitzacions i les costes que poden demanar, i això també és motiu de revisió a l'admissió. I el 10, l'apartat 10, els mitjans de prova, però que no hi ha mitjans de prova. El que fa és una descripció dels que disposa l'actor, però que no els aporta. Però és important que els digui. També és important que el formulari A ve inserida la declaració de que el demandant Dan ha complimentat el formulari A de bona fe i que la informació que conté és veraç. I això per què? Doncs perquè el requeriment europeu de pagament s'expedeix únicament en base a les manifestacions que fa l'actor sense cap comprovació, documentació ni prova. La idea és que si manca a la veracitat de forma deliberada tingui un efecte dissuasiu, que jo dubto que la pràctica sigui massa eficaç, atès que ha de ser el deutor qui denunciï el frau, haurà de denunciar-ho a l'estat d'origen, o sigui, a nosaltres, al jutjat que està tramitant el procediment, que pot no ser l'adreça del demandat, i tenint en compte quina és la quantitat que se li reclama, potser no li surti a compte anar més enllà. És important també que el formulari estigui signat. Teniu en compte que el pot signar tant el demandant com el seu representant, si escau, i que la signatura pot ser electrònica. El formulari es completa amb dos apèndixs que té al final. El primer, de l'autoliquidació de la taxa, que ja parlarem demà, i el segon, que és facultatiu, però que, en canvi, és molt important pel devenir del procediment. Aquest segon apèndix facultatiu, el demandat el que diu és què vol que passi al procediment si el deutor s'oposa. I posa, té dues opcions. Demana que s'arxivi el procediment sense més tràmits en cas d'oposició i també pot demanar que continuï en cas d'oposició pels tràmits que correspongui al procediment civil ordinari. O bé, hi ha un procés europeu d'escassa quantia, també el podria demanar. Aquestes manifestacions es demanen perquè la continuació, si escau, en alguns països és automàtica, no aquí, ja ho veurem. I llavors al creditor li pot generar uns inconvenients que continuï el tràmit per procediment ordinari que correspongui, perquè aquí ja sí que caldrà postulació processal, hi haurà segurament vista, caldrà un desplaçament i per tant li donem l'opció de que si hi ha oposició el procediment s'arxivi. Sabem que el formulari ni s'acompanya a prova ni documents. De fet, segons la disposició final 23 de la LEC, que regula el procés monitori aquí, a l'estat espanyol, no s'admetran. Però i les còpies? Qualsevol demanda que es presenti s'ha d'acompanyar tantes còpies com de demandats. Doncs aquesta és una qüestió controvertida perquè hem de tenir clar que el reglament no les exigeix. Llavors, si fem servir la LEC, sí, la LEC al 273 sí que demana les còpies. Aquí la casuística de cada jutge també és diferent. Hi ha qui requereix les còpies, hi ha qui n'admet perquè no s'han aportat i hi ha qui les fa d'ofici. Llavors, ara que ja tenim el formulari, anem a mirar com fem l'anàlisi si l'admetem a tràmit o no al jutjat. Sembla que poc control pot haver, atès que la manca d'acreditació
de les afirmacions contingudes al formulari. Però, tot i així, l'admissibilitat de la petició és fonamental, sobretot també per estalviar problemes importants posteriors. Podem trobar casuística que en alguns supòsits no sigui gaire evident. Per exemple, una companyia estrangera que té una sucursal o local aquí i, en canvi, presenta la petició de procés monitori europeu dins una sucursal que té un altre estat membre de la Unió. O bé el supòsit d'un creditor i un deutor que són d'aquí, han signat el contracte aquí i el compra el crèdit una empresa també d'aquí. Però presenta el monitori des d'una seu que té a l'estranger. També es podríem trobar que el deute ha prescrit o bé que el deutor ja ha desaparegut. Per exemple, jo m'he arribat a trobar que em reclamen una finançació impagada contra Prica que no existeix des de l'any 1999. A vegades hem de tenir en compte que quan emplenen el principal inclouen també els interessos i no els individualitzen. Bé, hem de fer el control. Qui fa aquest control? No és necessàriament un jutge, perquè no és judicial el procediment a tots els estats membres. Per exemple, a Hongria ho fan els notaris, però aquí sí, aquí és judicial i el control el fa el lletrat de l'administració de justícia, que, si ho veu clar, dictarà el decret d'admissió i, si no ho veu clar, donarà trasllat al jutge per si considera incorrecta la petició. El jutge resoldrà per interlocutòria. El que no podrem valorar l'examen és la prova, no podem entrar a examinar-la. Només és suficient un fumus bonus iuris, una aparença de bon dret. Quin termini tenim per fer l'admissió? Doncs el reglament diu el més aviat possible i, com a regla general, dins del termini de 30 dies naturals des de la presentació de la sol·licitud. En què consisteix, doncs, l'anàlisi de l'admissió, que necessàriament ha de ser superficial? Doncs, bueno, mirem que hi hagi la diligència de repartiment del decanat, mirem, com hem vist, que estava ben complimentat el formulari A, mirem que s'han pagat les taxes i arribem al control de la competència del tribunal d'origen, és a dir, nosaltres, si som o no som competents. I també haurem de mirar les clàusules abusives. La competència, o millor dit, la manca de competència, és causa d'inadmissió i d'arxiu de les actuacions. Qui és competent? La competència objectiva i funcional és la del tribunal d'origen, és el jutjat de primera instància de forma exclusiva i excloent. Només els jutjats de primera instància podem tramitar aquest tipus de procediment, tot i que la naturalesa del deute, com hem vist, pot ser tant civil com mercantil. La competència territorial és molt important, atès que la manca de la mateixa pot determinar la desestimació de la petició o que, si s'hagués admet sense donar-nos compte o perquè tenim una informació que no és real, no és la veritat, doncs ens trobarem que hi ha una execució posterior, si no hi ha hagut oposició, que és incorrecta, o un declaratiu posterior, si sí hi ha hagut oposició, que arrossega també problemes posteriors de competència. El reglament no recull les qüestions de competència. Haurem d'anar al que us he dit al començament, al reglament 1215 del 2012 del Consejo, que aquí sí que es diu qui és competent per tramitar-ho. Però hem de tenir en compte que depèn del deute, de quina obligació genera el deute. Si és un contracte de treball, si és una mercaderia impagada, un contracte d'assegurances, etc. S'ha de mirar cas per cas. Però a la majoria dels supòsits que ens trobem als jutjats, la competència ve determinada pel domicili del consumidor i és que si es tracta d'un crèdit contra el consum, la majoria d'ells, és així, dic, doncs serà competent l'estat de domicili del deutor. Si són diversos deutors, doncs el domicili de qualsevol d'ells, sempre que les demandes estiguin vinculades, de manera que si no es tramitessin de forma conjunta, podrien haver resolucions irreconciliables si es resolessin per jutjats diferents. I cap submissió expressa o tàcita al procés monitori europeu? Doncs sí, de fet és una de les causes d'oposició del demandat, perquè a vegades enviem el requeriment a l'adreça que ens han dit o acceptem la tramitació del procediment perquè ens han dit una adreça del contracte, per exemple, del deutor, i resulta que el deutor ens contesta posant-se dient sí, sí, però l'actor no us ha parlat que teníem un pacte de submissió expressa. Per tant, sí que hi cal.
expressa. I recordem que la competència i el caràcter transfronterer del procediment es determina al moment de la presentació de la petició. I això què pot comportar? Que el procediment no, abans el deute no hagi començat amb aquest caràcter i en un moment donat un dels intervinents es trasllada a un altre país i a l'hora de reclamar el deute doncs, sí que té aquest caràcter transfronterer. O que també podria passar que el contracte que genera el deute figurés una adreça del deutor, han passat un parell d'anys i el deutor ja ni viu allà ni viu al mateix país. Com tramitaríem si de l'inici ja veiem un problema de competència territorial? Doncs aquí el reglament remet al dret intern i per tant no hi ha uns formularis previstos. El que cal, en el nostre cas, és donar trasllat al sol·licitant i al Ministeri Fiscal abans de resoldre. No hi ha cap inhibició. Si no són competents, s'arxiva el procediment per manca de competència territorial. I ara arribem al problema de les clàusules abusives. Ja el 2012 el TJUE va dir en el procés ordinari d'aquí que la fase d'admissió i d'ofici, el tribunal, podia analitzar i determinar el caràcter abusiu d'una clàusula contractual celebrada amb un consumidor. Doncs què passa? Que resulta que el procés monitori europeu no podem requerir, no poden aportar documentació i aquest control d'abusivitat no es pot fer. Llavors hi ha jutjats, la majoria penso, bueno, molts almenys, que requerien. Llavors i es va plantejar una qüestió prejudicial per un jutjat de Barcelona i un de Vigo i la sentència molt recent del 19 de desembre del 2019 el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir que sí que es podia requerir i que sí que es podia acompanyar la documentació per poder fer el control de l'abusivitat. I això, que ja feia molts abans d'aquesta sentència, està basat a la Directiva 93 del 13, en què diu que com que ja pot haver un desequilibri entre el professional i el comercial i un consumidor, es protegeix sempre la part més dèbil del contracte. I a més, l'article 38 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea permet que es demani al creditor informació complementària relativa a les clàusules contractuals, amb la finalitat de controlar d'ofici el caràcter eventualment abusiu de les mateixes. Bé, fet l'examen de la petició, ens podem trobar que cal completar-la o rectificar-la. Llavors, això ho acorda el lletrat de l'Administració de Justícia mitjançant un decret i el formulari B. Que cal modificar-la, això ho acordaria el jutge mitjançant una interlocutòria i el formulari C. Que resulta inadmissible, això ho acorda el jutge amb una interlocutòria i el formulari D. O que és correcta i que s'ha d'estimar la petició, això ho faria el lletrat de l'Administració de Justícia mitjançant un decret i el formulari, el famós formulari E de requeriment europeu de pagament. Veiem el primer supòsit, si cal completar o rectificar la petició. El formulari B. Doncs examinada per la lletrat de l'Administració de Justícia, si la petició no resulta manifestament infundada o inadmissible, perquè en aquest cas ja aniria a trasllat a su senyoria i autointerlocutòria d'inadmissió. Però vaja, si el lletrat diu cal completar-la, té defectes però són esmenables, llavors dictarà el decret instant al demandat perquè completi o rectifiqui la petició en la forma prevista en el formulari B. És a dir, el contingut del decret ha de tenir el contingut del formulari B. El formulari B que, com hem vist, trobarem al portal de justícia europeu i que el podem emplenar en línia, el podem imprimir, el podem descarregar i el podem afegir a la resolució que hem dictat. Com es fa aquest requeriment? Doncs s'ha de notificar a l'actor el formulari B i el decret. I això ho podem fer perfectament a la seva adreça de correu electrònic que ens ha indicat al formulari A, a la seva petició, o per correu amb justificant de recepció. Caldrà que ens torni el formulari B emplenat dins del termini que se li ha atorgat. No hi ha un termini legal, sinó el que digui el jutjat. Quin termini, el termini que se li doni és prorrogable. El formulari, si mirem el formulari, ell també posa que sigui el més aviat possible i deixa una casella per posar la data, o sigui, dia, mes i any, tot i que nosaltres el que donem és un termini.
Els requisits que ha d'esmenar l'actor es fan constar al formulari B i és la llengua, i dues opcions, la llengua i l'altra és una sèrie de codis taxats. Per posant-li el codi ja sap què és el que li demanem. Per exemple, que no ha posat quins són els mitjans de prova, doncs codi tal. Que no ha signat el formulari, codi tal. El codi 10 és per altres al·legacions i informació complementària. Com que el formulari té unes caselles determinades i no hi ha marxa per afegir-ne altres conceptes, el TJUE, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, ha dictaminat que si hi ha circumstàncies particulars del procediment, l'òrgan judicial pot fer constar el que necessite a la resolució del formulari. Que li donem el formulari i el decret. I de què percebrem al creditor? De que si no esmena el sentit indicat, no, o no ho fa dins del termini o no contesta, es desestimarà la seva petició. Això és sense perjudici de que té la possibilitat de tornar a presentar-ho o de reclamar el crèdit d'acord amb altres normes o procediments tant del seu estat com comunitàries. Pregunta, pot el deutor a iniciativa pròpia presentar el formulari B per completar o bé per rectificar la seva petició, és a dir, el formulari A? Doncs sí, si ho fes abans de que nosaltres dictem el requeriment de pagament, sí que pot, motu proprio, aportar el formulari B per complementar la seva petició. Quan fem el requeriment, hem de tenir en compte que si l'hem de fer a l'estranger, haurem de traduir tant el formulari com el decret, perquè segons el reglament 13/93 del 2017, el destinatari pot rebutjar la documentació que rebi en un idioma diferent al seu. Vale, doncs una altra situació que ens podem trobar a l'admissió del procediment, que l'actor hagi de modificar la petició. Aquí estaríem en el formulari C. És a dir, la petició sí que compleix una part dels requeriments, o sigui, una part sí que està bé, però hi ha una part que no. Llavors, ja l'eletat de l'Administració de Justícia li dona trasllat al jutge que, si escau, dictarà una interlocutòria mitjançant la qual li farà l'actor una proposta de que el requeriment europeu de pagament es faci al deutor per un import inferior al que reclama l'actor. Normalment és quan es revisen les clàusules abusives i es diu que, en comptes de reclamar per aquest import, li proposa el jutge a l'actor que la reclamació es faci per un import més petit. Com es fa aquest requeriment? Doncs li enviem la interlocutòria, que ho acorda, i acompanyat del formulari C. Li donem un termini perquè contesti si accepta o no accepta aquesta reducció. Se li diu, el formulari posa, com sempre, que el més aviat possible, i en tot cas abans d'una data que s'indiqui. Hi ha al final unes caselles que posa accepto o no accepto. Llavors, la que empleni i signi és la contestació. Aquí, a diferència del formulari B, que diu el reglament que li podien donar prorrogar el termini per contestar el requeriment, aquí no. El termini que li donem és improrrogable i s'ha d'informar al demandat que, si no contesta o no accepta la proposició, la conseqüència és la desestimació íntegra de la petició de procés monitori europeu. Si accepta, doncs el jutjat emet el requeriment europeu de pagament, és a dir, és com si fessin l'admissió de la demanda al formulari E per la quantitat que ha acceptat el creditor. La resta la podrà reclamar en un altre procediment. I si no accepta, com hem dit, doncs el que es farà és un arxiu del procediment amb el formulari D del jutge, una interlocutòria d'arxiu. Si no contesta dins del termini, doncs té el mateix efecte que si no hagués contestat, és a dir, s'arxivarà el procediment i es farà servir el formulari D. Pregunta aquí també, pot el creditor a iniciativa pròpia presentar el formulari C per modificar la seva petició, és a dir, modificar el formulari A? Sí, igual que en el cas anterior, sí, sempre i quan el jutjat encara no ha dictat el requeriment europeu de pagament, és a dir, el formulari E. Bé, a la vista de la petició, també pot ser que el jutjat desestimi íntegrament i de forma directa la petició. Això és l'acta de l'Administració de Justícia a l'examen inicial. Si considera que pot haver causa d'inadmissió, dona compte al jutge, qui dictarà interlocutòria desestimant-la i indicant, s'ha d'indicar evidentment quines són les raons de la desestimació. Aquesta desestimació, doncs, ha de ser motivada i es notificarà al demandant
juntament amb el formulari D. Raons d'inadmissió directa, doncs que la petició és manifestament infundada, que és inadmissible, per exemple, manca total de competència territorial, que no té els requisits, ni és un deute líquid, ni és transfronterer, no està vençut. Aquí, com sempre, ens podem trobar una casuística important i també una manca d'unitat de criteris al respecte. Per exemple, és molt discutible el caràcter transfronterer del deute si l'empresa actora és d'un país, d'un altre país de la Unió, però té seu a l'Estat espanyol. I la Comissió Europea, a l'informe que fa el seguiment del procés monitor europeu del 2015, ja va dir que moltes empreses creen artificialment una situació transfronterera cedint la seva demanda a una empresa estrangera per aprofitar-se dels avantatges del procés monitor europeu. Bé, hem vist, hi ha raons d'inadmissió directa, però també les raons d'inadmissió indirecta que hem comentat abans. L'actor no va completar o rectificar el requeriment, no va acceptar la proposta de modificació de l'import que li va fer el jutge. Contra aquesta interlocutòria d'inadmissió i cap recurs, molt important, la desestimació de la petició no serà susceptible de recurs. Es tracta el monitori europeu. Així ho diu l'apartat 5 de la disposició final 23 de la LEC, igualment l'article 1 del reglament. Tot i que el considerando 17 del seu preàmbul, el reglament diu que d'acord amb la normativa interna es podrà establir un recurs no devolutiu contra aquesta resolució, és a dir, davant d'un òrgan del mateix nivell. Aquí no existeixen, però bé, tot i així, tot i que no es pot recórrer, segons el reglament i la disposició final de la LEC, no són pocs els recursos que es presenten i que resolen en apel·lació contra les interlocutòries d'inadmissió. El model que fem servir a l'Eixotacat també indica que hi ha cap recurs d'apel·lació amb fonamentació a l'article 455 de la LEC, que diu que com és una interlocutòria definitiva hi ha cap recurs d'apel·lació. Què pot fer el creditor davant del formulari D quin admet a tràmit la petició? Doncs aquesta inadmissió no té efectes de cosa jutjada. Això vol dir que pot tornar a interposar un procediment que consideri o un altre vegada un procés monitori europeu o fins i tot un d'escassa quantia europeu. I hem arribat al final, al formulari E, és a dir, al dictat del requeriment europeu de pagament que encara no és executiu i que mirarem de tractar demà. Bé, crec que m'he adaptat una mica al temps, tot i que m'hagués agradat acabar tenir una mica més de temps per les vostres preguntes, m'he centrat molt en el que estava dient, per tant, no sé si hi ha preguntes, miraré, heu de tenir una mica de paciència perquè ara miraré de llegir si hi ha alguna pregunta i intentaré contestar-les. Potser no hi ha preguntes. Ostres, Marc Fernández, no escoltava res. Espero... Ah, pare, ja s'ha escoltat, molt bé. Potser la Montse Margarit em fa una pregunta. Hola, m'ha semblat entendre que es notifica el jutjat la resolució que es dicti en cada cas i el formulari corresponent. Efectivament, això és el que diu el reglament. S'ha de fer la resolució, la que fem sempre, i a més, i és la peculiaritat que té aquest procediment, és que s'han de fer servir obligatòriament els formularis. És cert que hem arribat només fins al formulari, hi ha una excepció que veurem demà, però sí, teniu en compte que en la classe d'avui hem parlat de que requerim l'actor perquè es meni, doncs la contestació ens la fa en el mateix formulari B, per tant li hem d'acompanyar. I aquest formulari B li diu bàsicament el que li està dient el decret, el temps que té, què passa si no ho fa, etc. I l'altre cas que hem tractat és el formulari C, és a dir, li estem dient que no li requerirem de pagament al deutor per d'aquesta quantitat, sinó per una més petita. I li hem d'enviar el formulari C perquè dins del mateix formulari ell ens contesti. El formulari C li dona l'explicació. L'Albert diu que no li queda clar la competència territorial del jutjat d'origen per iniciar el tràmit d'admissió. Vale.
és un dels temes més complicats. Hem d'anar al reglament 1390, no, 12, 12, perdó, el primer que us he posat, el 12, crec que és del 2011, perdoneu-me. Aquest, el que teniu a la primera pantalla, aquest és el que diu quin jutjat és competent i quins òrgans fins i tot són competents per tramitar aquest procediment. És a dir, pot dir que aquí són els jutjats d'instància, que a Hongria són els notaris, etc. Llavors, què passa? És una mica com aquí, aquí ho tenim tota la LEC. La LEC estableix la competència, doncs, depenent si és un deute, diguem-ne, en base a una finca, si és un deute d'una comunitat de propietaris, doncs és exactament igual. És exactament igual però a nivell internacional. Si és el reglament 1215 del 2011. Aquí és on ho hem de mirar. És cert que la major part dels casos, els supòsits que trobem són crèdits al consum i que en aquest cas sempre, sempre, sempre serà el domicili del deutor. Hem de mirar que el deutor visqui al nostre partit judicial. Veig, hi ha més preguntes? Dues preguntes, Joan. La primera, el correu electrònic cada jutjat es considera un canal vàlid per rebre la petició? Bona pregunta. Jo és que soc molt pràctica. Evidentment, aquí el que val és el criteri del lletrat de cada jutjat. Jo penso que, i més ara, que ho estem veient, hem de fer servir els mitjans electrònics. Tota la normativa ens aconsellen i ens obliguen a fer-los servir. El que passa és que hem de tenir certesa de que li ha arribat al destinatari i hem de guardar l'acús de recepció. Si a la petició el propi intervinent s'està posant una adreça de correu electrònic, jo entenc que se li pot notificar perquè és un acte de comunicació com qualsevol altre. Això sí, jo em guardaria la recepció conforme l'ha rebut. I l'altra pregunta... se m'ha mogut. Vale, la Carmen em diu... Joan, només veig aquesta pregunta, espero no... Ah, va, que ve després. Vale, doncs vaig amb la Carmen. La Carmen em pregunta si aquest procés s'aplica només a la zona euro i a l'espai Schengen. Doncs no, s'aplica en l'àmbit més ample. O sigui, no només la zona euro, perquè també es poden fer servir monedes com la lliura, o es pot... o sigui, la corona, jo què sé, danesa, per exemple, o sueca, i l'espai Schengen, o sigui, és més gran que la zona euro i també més gran que l'espai Schengen. És tota la Unió Europea amb l'excepció de Dinamarca. Per què has dit que no s'aplica, diu la Carmen, que per què dic que no s'aplica a Dinamarca? Doncs és una excepció. Realment no sé quina és la raó. Sé que Dinamarca, ja quan es va fer el tractat de la Unió Europea, també va fer, diguem, com una reserva, i que tots els tractats, acords, reglaments que tinguin a veure amb tota la Unió Europea, en base a la reserva inicial que va fer Dinamarca, agafant-se això, doncs pot anar fent reserves amb allò que no li interessi. La realitat és que a Dinamarca ni es pot tramitar un procés monitori europeu, ni tampoc es podrà executar en un altre estat. És així. A veure, Joan, l'altra pregunta. Si, per exemple, una empresa italiana utilitza una empresa espanyola per a representar-la, continua sent una situació transfronterera? Vale. Una empresa italiana utilitza una empresa espanyola, aquí em falten dades. A veure, l'important és, com diu el reglament, és que nosaltres tramitem, si tenim la competència, com mirem en el reglament 1211, que he dit abans, si nosaltres som competents, som almenys un d'ells ha de tenir, dels intervinents, ha de tenir l'adreça en el nostre partit judicial, bueno, al nostre estat, vale? Almenys un d'ells. Per tant, si l'important és l'empresa, quina adreça està fent constar al formulari, perquè nosaltres anirem i veurem a l'apartat del caràcter transfronterer que ha d'emplenar, que de les tres adreces, la de l'actor, la del demandat i la del jutjat competent per tramitar, dues siguin de països diferents, de l'estat, dels estats membres de la Unió Europea. Llavors, si tu em dius... Ah, m'has marxat. Que utilitza i que fa servir i tal, l'important és... Sí que pot fer servir un representant. L'important
és, bueno, que hauríem de veure si, si realment és el seu representant, si es coincideix que l'empresa té el domicili en un estat membre diferent del de, el que sigui competent i del de l'altra part. Això és el principal. No tenim massa documentació per comprovar si hi ha altres interessos i ni tan sols si realment té la capacitat de representar o ha sigut una compra. Això hauria de mirar més la documentació i què és el que emplenen. És difícil fer l'examen inicial, però de totes maneres ho hem d'intentar mirar. L'Albert diu, l'idioma, la petició inicial del monitori ha d'estar en la llengua del país de destí? Vale, sí, sempre ha d'estar en la llengua del país de destí. És a dir, si presento el monitori a Alemanya, hauré de fer servir el model en alemany. Cal fer la traducció d'ofici a través del SEPROTEC? Doncs si és així, si està en castellà i hem d'enviar a Hongria i el receptor diu que un motiu d'oposició és no estar... Bueno, Albert, t'agraeixo la pregunta molt. Intentaré explicar-ho, no sé si l'he entès bé, però intentaré explicar-ho. L'idioma ha de ser el del país d'origen, o sigui, el país que ha de tramitar el procediment. Però què passa? Que potser nosaltres som, ens han presentat la documentació, una persona que viu a Alemanya. Nosaltres som competents perquè el deutor viu a Barcelona. Ens presenta la documentació en castellà, tots la trobem en castellà. Vale? I llavors nosaltres fem tot el requeriment i tot això. Si és el requeriment de pagament al deutor, el tenim aquí, el farem en castellà. Però, i si hem de fer un requeriment a l'actor que viu a Alemanya de que empleni i esmeni el formulari A perquè està malament? Doncs aquí haurem de traduir-li, perquè ell, conforme al reglament 1393 del 2017, es podrà negar a rebre aquesta documentació. Per tant, hem de mirar cas per cas. S'ha intentat de totes totes que la traducció sigui la mínima possible, però clar, hi ha supòsits en què sí que... I sí faríem servir el SEPROTEC. La postulació, si no és preceptiu, lletrat i procurador, les costes, quines són? La traducció? Això parlarem demà, és un apartat dels de demà, però bueno, això, teniu en compte que el reglament regula per tots els països de la Unió Europea, excepte Dinamarca, i que hi ha estats on sí n'hi ha costes. Nosaltres ja veurem si tenim costes o no, i ja veurem si, què és el que podem incloure dins d'aquestes costes. La Susana em diu, per a fer el requeriment al deutor, bastarà que li donem el decret d'admissió i el formulari sense donar-li la còpia del formulari A? No, molt bona pregunta, Susana. Li hem d'acompanyar el formulari A. Si no ho he dit, és pels nervis, perquè la manca de concentració en algun moment. Però sí, evidentment li hem d'acompanyar el formulari A perquè ha de saber, per oposar-se, què és el que, qui li reclama i què li reclama. Evidentment, sí, tens raó, Susana. La Maria Àngels em diu, però si té un representant de l'estat espanyol, també hem de fer la traducció a la petició d'esmena? No. La traducció la farem si hem d'enviar el document fora de l'estat espanyol. Però jo, evidentment, si tenim un representant aquí, l'enviaria aquí. Si ens han donat, bueno, la típica dels advocats, que ens han donat una adreça d'advocats d'aquí, que són els representants, ens posa l'adreça, el correu electrònic. Doncs, és legal la representació voluntària? Sí, ho diu el reglament. Han posat ells quines persones volen que la representin? Sí. Han posat quins són els mitjans que volen de comunicació amb ells? Doncs magnífic. Tenim algú aquí, ens estalviem la traducció. Per això la traducció és en situacions molt comptades. No sé si hi ha més preguntes. Dues preguntes. Ah, vale, crec que ja està, no? No sé si em deixo alguna. Vale. Doncs moltes gràcies de veritat a tots. Ah, no, Susana, podem requerir la part peticionària perquè ens aporti còpia del formulari i amb els advertiments que fem en el cas del declaratiu? Sí, podem. Sí, jo crec que sí. No tots els jutjats ho fan, però jo crec que sí, podem. A l'actor sempre amb el formulari B. I com que si hi ha un apartat genèric on podem posar-ho, i si no, com li acompanyem el decret li posem ben claret què és el que li estem requerint. Jo penso que sí, que ho podem fer. Crec que ja no hi ha més preguntes. Doncs, sí, d'acord. Doncs ara sí que acabem. Us convido i us espero demà a la mateixa hora i al mateix lloc. I moltes gràcies de veritat, que passeu molt bona tarda. Gràcies.